el 2007 o 9, no recordo com vam fer el primer disco, ja vam dir-ho. Evolucionisme és una manera d'entendre, de veure la vida d'una altra manera. No tolero la gent que no mira la cara. Hòstia, el bruixudisme van començar una mica com si fos la manera de viure, no? La manera de ser, la manera de, no sé, de comportar-te. Els més valents perden les dents sobre... El bruixut és una manera d'enfocar la vida. Davant d'algú que t'afecta o que t'allò, què fas? Et quedes aquí, tu? No. Endavant, tots endavant, i quanta més gent ho seguis, millor. Rock and roll, bon menjar, bon beure, bona amistat, bona relació, bon rotllo, no? Pensa amb el cap, no, que tens entre cames. No siguis innocent, desfes-te de les rates. Un, dos, tres, amb ulls de plom. Evolucionat? No. Jo crec que som els mateixos. Anar canviant gent, però el judisme és el judisme. El que passa és que s'ha adaptat als temps. Estàs mort, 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 si falles. Les reunions són al voltant d'una taula, amb menjar, beguda, no? I crear gruixudisme. No? Estàs mort, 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 si falles. Si t'hi tu veges cap a casa, però ets tu. Rock and roll. Rock and roll. O sigui, no rock and roll d'ara de Presley, però el concepte, l'essència, rock and roll, eh? Sí, sí. Tu, qui manes? I demostra que ets un massa alba. Una altra? Queda molt creïble que estem gravant, tu vas fent... Graves és el que es fa normalment. Jo durant molts anys vaig creure que era una frase amb un barbarisme important. Resulta que no. Resulta que Endavant les atges és una de les frases més catalanes que existeix. I en saber-ho pues, vaig dir, hòstia, però és de puta mare, és un títol collonut, no? Endavant les atges és el crit dels que porten el sant, no? Les processions de Setmana Santa, o sigui, és un crit d'ànim, de dir, malgrat els inconvenients, tirem endavant, no? O sigui, ens va quadrar la frase amb el significat, que és de dir, hòstia, en un mal moment, tio, endavant les atxes, ja està, ens fotem aquí a plorar o què fotem, saps? Pues cop de guitarra i endavant. Em fotre-se'ns una mica de tot plegat i a la vegada dir, ha sigut una època dolenta, però jo què sé, endavant, no? La vida, en aquest sentit del grup, crec que és una cosa natural, que li pot passar a moltes bandes, no? Que tens un moment àgil de, com a grup i musicalment, i, bueno, doncs també hi ha les baixades. I ara, en mateix, en aquest tercer disco, estem en el moment de pujada. He tingut una època més durilla, quan a menys bolos, segurament bolos de menys renom, vulguis que no, hem acabat sortint una mica del circuit. El segon disco no va ser un gran èxit, que diguem. Jo crec que, desgraciadament, va passar una mica desapercebut el segon disco de Bruixuts. No va tenir la repercussió que ens hagués agradat que tenia. No sé si també perquè vam atacar la premsa es va girar en contra i ningú li va interessar. Hòstia, creiem que fem una cosa digna. I sobretot ens creiem molt el que fem. Millor és de dir, hòstia, rock and roll, en català, aquí, hòstia... Vam trobar... fèiem soroll, no?, pel mercat de la música en català. Ens ho creiem molt i creiem que no podem llançar la tovallola amb res. I més ells, que es van millor, oi, t'he arribat que ja estaven com traient el cap una altra vegada, saps? Però ells, que van patir l'ensopegada del Zona 9, de guanyar-lo i que no els truqués, que, vull dir, que quasi ningú i que passessin els manen per davant i tot això, dius, hòstia, pues, tot, eh? Bueno, també és una actitud gruixuda, trobo jo, i molt rock and rollera, no?, de dir, hòstia, endavant. I però no crec que encara estiguem fins dalt de tot, però estem en un procés de pujada que és maco. Estem aquí als Estudis Gram, Cornellà de Terri.
quedem uns quants dies tancats aquí gravant el nostre tercer disc. Fem un petit rutes endavant. Posa-m'ho doble, perquè igual també faré el... Impecable, com una casa de turisme rural amb un estudi incorporat. Com se sent? L'habitació del soroll. L'habitació del soroll, aquí hi ha els amplis. Aquí el turisme 100%. Vale. Clar, bueno, cony, és el que hem parlat, no? Control. Enginyer, treballant, productors, músics... És que he sentit una cosa rara, dic, no sé exactament... No sé si és rock and roll o és un fallo. Sí. Era rock and roll. Albert! Sóc jo. Estem on fire, gravant guitarres. Les bases fetes, solista, i veus, i ja ho tenim. Portem un dia i mig, encara no, que ja hem acabat de fer les bases, collonut, l'estudi, el tracte, en Jaume... L'espai, aquesta nit el disfrutarem. El mes demà m'ho tornes a preguntar, demà al matí. Què tal l'estudi? Bon dia, gent. Són les 10. Fa un dia rúfol. Entrem a dinar, una mica com nosaltres, però seguirem gravant endavant les atxes i avui toca veus, acabar vídeos i estem molt desperts i molt contents, com podeu veure. Hem tingut una coherència molt maca, una connexió molt bona, banda productor i tècnic, i crec que també ha sigut la clau perquè la gravació estigui anant tan ràpida. No? En directe havíem coincidit 3 o 4 vegades, perquè en bolos i tot això, però la veritat és que sí que havia vist que era una banda de rock and roll, val? Però no havia treballat mai amb ells. O sigui, tenia clar quin concepte de banda era, però no havíem treballat mai plegats. Està molt bé poder tenir zona de distracció i de desconnexió dintre el mateix estudi, no? I s'agraeix bastant, tot i que hem tingut poc temps perquè en 2 dies ens hem menjat el disco, quasi. El fet també de gravar tots junts, baix, bateria, les 2 guitarres, fa que amb el tema del temps pues, bueno, sigui tot molt més ràpid, que gravis tots junts, que és una sensació nostra com a banda de gruixuts que ens agrada. Què és això, el que fem? Què és rock and roll? Limita molt la capacitat de poder editar, de poder arreglar coses, però per altra banda capta molt millor el que és el... És molt més fàcilment capta l'essència de la banda, l'energia d'aquell moment, i això per mi és com més fàcil. O sigui, crec que és més fàcil pel disc, és més fàcil per la banda i és més fàcil per la música en general treballar així en sessió. La sort que hem tingut en aquest estudi de Ground és que podíem tenir la perspectiva de la bateria aquí, teníem l'Albert, teníem l'Adrià i teníem en Carles tancat aquí d'aquesta peixera, vull dir que ens vèiem, hi havia una connexió com un local, però amb cascos, que és el diferent que no fèiem en el local. Escurça molt tot el procés i destines gairebé tota l'energia en tocar, no en arreglar coses, amb ara em toca a mi, ara em toca a tu, es toca junt. I com que és menys dolorós per tothom fer una cosa satisfactòria. De seguida, acabes des de la primera toma, surts de la sala, vens al control a escoltar-ho i ja està sonant el tema. Només ha de fer que pujar els faders i sona. I sona, sona brutal. I és una sensació molt maca de pensant-te una cosa, tu aquí entra i després passa a l'estudi i dius, ostres, pues, és molt millor del que estava pensant. No hi ha res pitjor que donar-li massa transcendència a una gravació. Saps? Jo feia el disco, ja farem un altre després. No. Tot el que haguem fet d'aquest ja posarem en l'altre. Tranquils, en farem un altre. En quant a la producció i discogràfica, tornem a estar a MRGB, o sigui, no hem deixat d'estar-hi mai, però sí que aquest cop en Jay Fortuny va voler produir el disc per un tema de que quedar-se ell més satisfet amb el resultat final. Amb els gruixuts, com que és rock and roll i és el que em motiva en aquest sentit, doncs aquesta vegada vaig dir, vale, sí, aneu a gravar un altre disc, però aquesta vegada... jo opino. Ja vam ensenyar les cançons i vam veure que tenia una visió molt maca de respecte de com estaven treballant aquestes cançons noves i li va entrar molt bé. I va dir, nois, jo
l'has de comunicar, que tinc una espina clavada des de fa molts anys dels anteriors discos i m'agradaria poder portar més en aquest tercer treball. Per què? Perquè, home, és un grup molt directe, no? És un rock molt directe i entenc que la bateria ha de ser claríssimament de rock, no? Sobre els altres discs, jo crec que quedava amagada, no? Una mica amagada, amb un so de guitarres molt brut, és despectiu brut, no? Però molt saturat, no? I els dos quedava com molt amagada, no? I dius, a veure, en qualsevol enregistrament o gravació es tira enrere el que no està bé, però si tens un bon bateria no el pots tenir amagat allà darrere, no? I a més fent rock, no? I per tant, doncs vaig dir, ostres, m'agradaria intervenir aquesta vegada. I el tio s'hi va ficar de cap i nosaltres li vam obrir les portes a que es fiqués dintre la producció. És un tio molt coherent, jo crec que si som i aguantem ben bé és per ell. El tio és molt creïble en tot el que te comenta o que et diu, t'ho creus. És una persona que ha estat dintre del món musical molts anys i que aposta molt pel rock sempre. I abans ja tenia altres bandes, també tocava la bateria, vull dir que per mi conèixer-lo va ser com una sensació molt maca i agradable, no? És un altre pal del grup, sense una cosa així i un apoyo, tampoc que tiraríem endavant de la mateixa manera que tiraríem endavant. Li estic molt agraït que hagi, que al final hagi hagut una persona extra que m'hagi dit, Toni, més cap aquí. I jo, tu surts, sí? Pensant un rato i, ostres, sí, en Xavi Fortuny, si ho diu i ho veu clar, és que ha de ser aquest camí. Ara és més possible l'espina aquella que tenia clavada que me la tregui, perquè també les circumstàncies són diferents, no? No serà una qüestió només perquè dic arribo jo i jo ho arreglo, no? Sinó perquè les circumstàncies també jugo a cavall guanyador, no? Dic ara jo, però perquè sé que és possible. En comparació amb els altres discos, segurament la diferència que hi trobarem és a nivell melòdic, segurament relacionat amb el canvi de guitarra, com tenim l'Albert Suc, que s'ha incorporat perquè l'Anti va plegar fa 2 anys. Vaig entrar a la gira del segon disc, del que venen els indis, vam rodar una mica i llavors després ells, jo com a nou component del grup i ells com a antics, que ja feia molt temps que tocaven els temes dels dos discos, vam decidir fer un peron i fer el tercer disc que estem fent. Sempre és difícil això de trobar elements per encaixar a estructures que ells són, no? És molt complicat això. I realment tinc molta sort. Jo crec que hi ha una diferència bastant important entre el primer i el segon, i amb aquest tercer es veu una evolució molt maca. També tot és degut també a la marxa d'un component i l'entrada d'un altre nou. Sang nova, mentalitat diferent, maneres de fer diferents. Una mica ells de tants anys junts, també veure una cara nova, no? I una mica d'aire fresc dintre del grup, doncs jo penso que els hi he anat de puta perquè tenien una experiència, no? Albert Serrano primer, que era un tio molt versàtil i que sobresortia molt en tots els sentits, no? Després l'Àntic era molt més punk i molt més així, i l'Albert és el punt mig que crec que dona la mesura correcta, no? Dels gruixuts. Musicalment he portat una mica més de netedat, vale, però entenem-me, musicalment, no perquè abans... No per tocar millor o pitjor que les altres guitarres, sinó per so diferent, bueno, és una mica més net. Un altre so, i això també crec que facilitarà bastant, que soni com m'agrada. Diguem que sóc menys, jo conceptualment sóc menys punky, i per tant m'agradarà més. Jo sóc molt setentero, m'agrada molt el country, la música folk, el d'allò, i llavors jo els hi vaig dir, perquè és una cosa que tinc molt clara a la meva vida, no? Quan et demanen de participar en un projecte així, jo sempre dic, hòstia, encantat, sempre de gust i així, dic, però jo faré d'Albert Suc, faré el que pugui, no vol dir, no, jo faig això i que us petin. Però és que a més ahir fa veus, llavors el joc de veus melòdic ajuda a que la cosa canvi una mica de color, no? El resultat és un rock and roll, més rock and roll que no els altres discs, que hi havia una mica més de contundència més actual del rock, els altres discos. Diguem, anem a buscar uns sons més antics, en certa manera. Eh?
Toni, en Toni és una persona, no diria personatge, perquè és una persona molt especial, és bastant irrepetible, o sigui, a veure, tots som individuals i personals, però en Toni és una persona molt constant, molt tenaç, no es dona per vençut, lluitador, sacrificat, totes unes virtuts brutals. Ara, el tossut, el ser tossut, té virtuts i té defectes. Aleshores, apliquem-li un seguit de defectes al tossudisme i tenim en Toni. Et faré una qüestió, mira què en penses. Jo, dintre meu, o sigui, jo quan sento la meva veu per fora, la sento des d'aquí, no? Jo des d'aquí sento la vibració que és greu. En canvi, tu la perceps aguda, però jo no tinc aquesta sensació. En Carles, home, en Carles és el seny, és a dir, que el seny i a veure, la veu cantant en el fons, no? Però, bueno, reflexiu i sap controlar molt bé, o sigui, s'entén bé amb en Toni, aquest perso, aquesta dualitat, bueno, no diria que és antagònic, però bueno, d'alguna manera són diferents, però s'entenen perfectament, sí. Has d'intentar parlar menys. El solo en aquest cas és abans de la parada. Estem connectats, tio, estem connectats. No, hòstia. L'Adrià seria la tercera bota, no? És l'element perfecte perquè les coses per lubrificar el treball i per tirar endavant, no? Vull dir que positiu i agraït, no? I treballador, vull dir, ell està concentrat en el seu, no? I sembla que no, però no es perd detall. Toni! Amb un de bloc. Toni, davant del foco, tio. Tenim moltes ganes d'acabar de registrar aquest treball i tenir ganes de mostrar-ho en directe també i veure que el públic que ens pugui veure vegi la sensació que estem tinguent de bona salut. Com m'agradaria que ho definís un crític musical? Superventes! Jo crec que estem una mica a veure-les venir, no? A veure quina resposta hi ha, a veure quina repercussió té i després a menjar-nos el món. Si fa falta. Nosaltres no volem allò de no, doncs ara que tot sigui rock and roll i tal. No, l'única aspiració és de dir, bueno, que tingui el mateix espai, una mica que l'altre. Però si no el té, el fotrem igual. Ja està, sí, estarem allà. És un oasis enmig del desert. Els Boixuts siguessin sent aquí, siguin apostant pel rock and roll i ens agradaria, doncs, bueno, acabar de trobar el nostre lloc dintre el panorama català o musical que hi ha a Catalunya. Sortim, no sé si ens sortirem, però com a mínim ho intentarem. Endavant 3 anys és una mica... Pues venga, endavant. A pesar de tot, i tentem-ho, no? Si surt malament, no serà cap novetat. Ja sortiràs amb l'obra. Està la porta tancada. Quina cançó ha dit? Clavellitos. Volen és captar l'energia, captar la força de la banda, doncs captar el rock and roll que hi ha allà i ja està. O sigui, no hi ha ganes d'artificis ni grans lius, sinó és allò de anem a que soni contundent, que soni guai, que soni bé, saps? Que sigui fàcil. Frase que me va ensenyar en Xavi Fortuny, que no vaig conèixer, va ser rock and roll és actitud. I tu li dones actitud. Doncs serà que dintre meu hi ha rock and roll a les venes també.
nosaltres el que ens pengem els instruments i Molina fa what's up, sí, pa, i engeguem i ja està, si ens és igual, ens apela tot, som lliures, som, estem fent el que més ens agrada i ja està. Sempre explico l'anècdota perquè és molt bona. Vaig demanar uns discos, no me'n recordo de què, i suposo que amb la referència em vaig equivocar i em va arribar un CD de Clash, London Calling. I vaig pensar, això que collo, jo tenia 12 anys, tio. Això, tot m'arriba, no? Això és una cosa d'aquelles que... I com que no tenia reproductor CD, no me'l vaig poder escoltar. Però el treu de la caixa, no sé què, em va caure a terra i se'm va trencar la caixa. Així que no el vaig poder tornar. I es va quedar allà. I un dia que no sé què, em vaig comprar un Discman, tio, em vaig posar allò i vaig dir... Cony, això què és, no? I hòstia, per mi s'ha convertit en una filosofia de vida, no? El rock and roll... Rock and roll és... no et compliquis la vida. Tires endavant i a passar-s'ho bé. I ja està. En un dia es toquen 11 cançons, 10 o 11 cançons, perfectes. Per què? Perquè és veritat. Això dic lo d'honestetat, eh? L'honestetat pot ser mal interpretada, però honest perquè és veritat, eh? O sigui, això és veritat. Bona! Sí! Molt bé, vinga, vinga, Toni, acció. No cal la claqueta. L'home que es feia la claqueta de si mateix. Primer concepte. Són les 4 i 10. Total, que és molt tard i anem a dormir. Amb les bases fetes, videoclip mig acabat i unes ganes que arribi demà per seguir endavant i seguir lluitant per endavant les atxes. T'ha agradat? No. Total, que res.